Hola, hola, anem a veure algo impensable fa uns anys. Això és un smartphone amb Android, un Android una miqueta antic. La versió concreta és la 12 d'Android de l'any 2023, un Redmi 9. I bé, anem a instal·lar Termux, un programari lliure que fa la comunitat, que simula com una terminal de GNU Linux. Podem fer ls, podem fer ifconfig i saber la IP. Així, amb aquesta utilitat de Termux tenim una terminal ben potent. Ahir veurem l'adreça IP, val? I fins ara doncs, anarem teclejant amb el teclat de l'Android. No? Doncs quina és la novetat? Que la comunitat de Termux ha fet un instal·lador de paquets i podem instal·lar-s'hi, per exemple, SSH i tindre un servidor de SSH en la butxaca. I podrem accedir a altres màquines remotament o des d'altres màquines accedir a la nostra terminal Android, que és el que anem a fer ara. Vaig a enfocar. Espera que es veja més o menys. D'acord? Doncs ara he ficat SSH i la IP d'aquest terminal Android. I anem a accedir amb la password. I ja estem. Ara sí, estem així dins. Val? El telèfon es diu Yep, un client s'ha connectat. D'acord? Doncs ara ja no necessitem això. Vale? Ja tenim així el servidor SSH. I ara quina és la innovació també que vos vull informar? Doncs podem així instal·lar distribucions de GNU Linux. Podem instal·lar Manjaro, podem instal·lar Ubuntu, podem instal·lar Alpine, que és una distribució de Linux molt senzilla. Podem instal·lar Kali Linux per si volem fer hacking ètic i escanets de ports, sniffing de xarxes, etc. O en el meu cas vaig instal·lar Debian GNU Linux, que és la comunitat de les comunitats més antigues de GNU Linux i la més cooperativa. Una vegada hem instal·lat GNU Linux, vale, podrem accedir des d'ací en mode consola, aixina, root-distro login Debian i estaríem en la Debian. Val? Mireu, aixina, accediríem automàticament en mode console. Val? Ara ja estem en la Debian i podem fer fastfetch. Vale? I així veuríem la versió de Debian GNU Linux 13, Trixie, que és l'última, vale? Per a processadors ARM, perquè recordem que aquests smartphones tenen un processador ARM. Val? I anem a més. Així podrem accedir des de qualsevol ordinador del món, si mapegem evidentment aquesta IP amb la del nostre firewall o router o proxy invers, i si ara instal·lem així un servidor VNC, vale? Jo he fet un article en la meva pàgina web on explique el pas a pas, doncs tindrem la nostra Debian amb un servidor VNC i ja podrem accedir remotament. Si accedim així des de Redmina, que és un client de VNC, doncs ja estem. Ara mateix estem treballant en una Debian que tenim instal·lada aquí. Vale? Això és el gestor de paquets, de fitxers, perdó. Així podem obrir la consola. Sí, podem obrir l'htop des de la Debian, però anem a més. Podem obrir un navegador, Mozilla Firefox, i podem provar ara mateix a navegar per pàgines web més pesades. Mireu-ho, vaig a ficar en full screen, d'acord? Ara veiem que estem treballant en un fitxer, en una pàgina web, però estem treballant així dins, en aquest ordenador. Ens ha obert una web. Vaig a obrir NAME, per exemple. Vale, ja és oberta. Vaig a obrir la pàgina del país, per exemple. Veureu que l'experiència és molt semblant a treballar amb una Raspberry 4 en mode escriptori, no? amb una distro i utilitats gràfiques. Vale? Ja estem en el país. Ara anem a provar, per exemple, un vídeo de YouTube, que sabem que sol carregar molt aquesta pàgina i que sempre tots els vídeos tenen un vídeo o dos de publicitat, normalment. Doncs anem a fer la prova. Val? Ara la velocitat de càrrega ja no depèn de l'smartphone, ara depèn del meu router. Val? Doncs anem així, per exemple, a aquest vídeo. El primer vídeo que ens ha eixit. Val? Ja ens està carregant, ja tenim ahí la publicitat. Diu que així que són dos anuncis. No sé si trigarà molt en que puguem passar-ho. Un segonet. Recordeu que estem treballant via VNC, val? Així, remotament.
Val, ara només passe, li direm que salte la publicitat, bueno, ja està. Vale, i ara ja estem en un vídeo. Val? Ara vaig a minimitzar el navegador, però sense aturar-ho, d'acord? Anem a donar-li canya a aquesta maquineta. Anem a Office i anem a obrir un full de càlculs. LibreOffice. I ara vaig a obrir l'últim que tenia obert, que era un dataset de la meva feina. Recent Document, aquest. És un CSV i ja està. Ja està formatejat. No sé si es veu bé en la pantalla o he de baixar la llum. A veure. Sí, bueno, ara crec que es veu millor. I no res, treball d'oficina, doncs LibreOffice, ara mateix la veritat que una vegada ja t'ha carregat no notes cap lentitud en comparació amb un superordinador. Vull dir, una vegada està carregada la web, l'experiència és normal. Recordeu que tenim el navegador així fent un vídeo i ahí el LibreOffice. Ara podem obrir, per exemple, gràfics, anem a obrir el GIMP, que és un programa també gràfic, una miqueta pesat, d'edició d'imatges digitals, i bé, recordeu que estem treballant així dins, en aquesta màquina. Així tenim una Debian instal·lada. Ja ens ha obert el GIMP, però bé, el minimitzem, no volem obrir res. No volem obrir cap imatge. I així li torna a llevar el full screen, podem fer sempre la finestreta tot el gran que vulguem, però ja ho heu vist, vaig a tornar a posar el brillo. Doncs bé, ja heu vist l'experiència d'instal·lar així una distribució completa de GNU Linux, en el meu cas la Debian, he instal·lat un servidor SSH en l'Android, un servidor SSH en la Debian i un servidor VNC en la Debian. I he instal·lat l'entorn d'escriptori LXQT, que m'encanta, és molt simple i m'encanta per a les meves màquines on tinc PixInsight i processe astrofotografies i tal. És un escriptori que té tot el que necessite, ni més ni menys. I així busque, per exemple, GIMP, perquè vull el GIMP, i ja m'ho diu. No té més floritures, però funciona perfecte i no falla mai, aquest escriptori. I bé, estem treballant així. Podem aturar-ho, ens poden telefonar per telèfon, perquè això és un Android. Ens poden telefonar, podem fer servir les aplicacions que vulguem, navegar, però al mateix temps estem compartint el processador i la memòria de l'Android, un entorn complet de GNU Linux així dins, que pot ser el nostre servidor. I ara, possibilitats. Doncs jo així m'he fet un escriptori en VNC i estic treballant remotament, aleshores jo ara me puc anar a qualsevol lloc i o connectar això en línia al costat d'algun router i sempre estarà en internet, o me l'enduc de viatge i sempre tindré aquest entorn. Aleshores, això és, a banda de privacitat i sobirania de les dades, perquè jo tinc tot així amagat, les possibilitats són infinites, perquè podem tindre així un servidor de torrents, descarregant sempre dades, un gestor de còpies de seguretat, gestor de claus, tot el que vulguem, un servidor web, un servidor de correu, tot el que considereu. Aleshores, a mi m'ha agradat molt aquesta solució en un Android antic, per cert, i ja heu vist tot el que fa, i tot el que tinc així obert encara. Tinc així el YouTube, encara està reproduint-lo, tinc així el LibreOffice, està executant el GIMP també, damunt. Vull dir, a mi em sembla una solució increïble que podem fer avui en dia i gràcies a Termux, a l'app de Termux i a la comunitat de programari lliure. Així que espero que us hagi agradat com tindre un servidor GNU Linux en la butxaca.